La campanya del musclo al Delta de l'Ebre acaba amb més de 2 tonelades de musclo venut als productors, però lamenten que s'ha distribuït 1 milió menys de quilos respecte a l'any passat. Cal tenir en compte que la temporada de moluscos al Delta va arrencar amb incertesa després dels danys que va ocasionar el temporal Glòria, un fet al que també cal sumar l'estat d'alarma per la Covid-19 en ple inici de la temporada del musclo. Les restriccions van fer que durant els mesos d'abril, maig i juny la distribució del musclo baixés en picat. El mes de juliol, amb l'arribada del turisme al Delta de l'Ebre, van poder recuperar una mica més les vendes. La qualitat, expliquen des de la Federació de Moluscos del Delta de l'Ebre, que, com sempre, ha estat excel·lent. Però la falta del mercat pel tema Covid i la falta de turisme que no ha vingut, doncs això ens ha fet falta una miqueta de mercat. ¿Vale? I, bueno, i ja estem acostumats, com aquell qui diu, que tots els anys, per la pujada de temperatura, el canvi climàtic, al final, al mes d'agost, mos se mor musclo i cria a la badia dels Alfacs i a la badia del Fangar. Que als anys 70 això no passava. I este problema que mos se mor, els altres estats, com ara França i Itàlia, també el tenien, este problema. Però fa 20 anys que han ficat solució. Han fet trabucadors i són badies que són molt productives, poden produir milions d'euros i per la falta d'una gestió de l'administració, vale, estes obres no s'han fet. Des del sector valoren les xifres com a supervivència i remarquen que si continuen arrastrant temporals i la baixada de la demanda, els agricultors deixaran el sector. En quant a l'ostra, que acabarà la campanya per Nadal, se preveu que la producció arribi als 600.000 quilos.